L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El dimecres 21 d'octubre a les 12:05 del migdia i el dissabte dia 24 a les 11 de la nit, l'Altra Ràdio us oferirà els següents temes. Obre l'exposició Dones a les Ones al Museu d'Història de Catalunya si no hi ha cap imprevist d'última hora. Creativitat cibernètica, intel·ligència artificial amb Ramon Sangüesa, doctor en informàtica, l'ús d'internet amb en Quico Gras, especialista en tecnologia de les comunicacions, els aparells audiovisuals amb en Jaume Benet, professor de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, la radioafició amb Miquel Àngel Sáez, president de la Federació Catalana de Radioaficionats. Lluís Segarra, de guia de la ràdio, repassarà les principals novetats radiofòniques de l'estat espanyol. Tindrem una nova secció que ens la faran els alumnes de l'Escola Montessori Palau Girona, en concret l'alumnat de la professora Mia Ment, professora de filosofia. Aquests alumnes ens aportaran les seves reflexions i en aquest primer espai sobre ciberseguretat. I des de la cooperativa Fem Procomuns, David Gómez ens presentarà un projecte relacionat amb les tecnologies tecnoètiques. L'Altra Ràdio es pot escoltar a Ràdio 4 en freqüència modulada, televisió digital terrestre o per internet, o també posteriorment al web de Ràdio Televisió Espanyola a la carta. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.